No, veus, sí, això no. Jo, a la tarda ho havia provat. Jo ho recupero... I perquè això és ben obert. Ara aquí una? Sí. Fes alguna cosa perquè aquest dimoni no vingués sempre a tirar-los pedres a baix. Llavors va aparèixer un àngel i va encadenar totes les roques. Es diuen roques encantades o encadenades. Va encadenar totes les roques de la muntanya i va marxar. El dimoni va venir, va veure les roques encadenades, s'avorria, va fotre el camp, se'n va anar a un altre lloc a tirar roques. I els Sant Feliu de Pallerols van estar tranquils per sempre més. I com se'n diu la pallera? Molt bé, és veritat, el que diu? Això ho escat ell. La veritat que és tu o qui? Hi vaig a un lletrero que també ho explica. La comella, fageda de la comella. La fageda de la comella. Sí, però... No, no, però vaig a veure el mas allà i l'ull. És una senyora amb barret. Però és el mas i l'ull. Sí, noi, ja fa rato que m'ho semblava, a veure. M'ho semblava, a veure. Va, veniu a fer la foto que hem d'anar a dinar. On va la foto? El que vam venir. És una vella neix, oi? Que està passant el tren, va! Ara no se t'escaparà cap, eh? Què és allò d'allà? Allò que és el pantal? Sí. Ai, les formigues, que puc fer posar aquí? Està ple de formigues. Sant Llorenç de la Comunitat. Què és allò? Un poble, sou. Sí, sí, sí.